Uy, ¿Qué pasa? la Shimmer m'ha enviat un missatge. A veure què diu. Bueno, i què passa amb els grups valencians? No existeixen? Truquem a la Carla i al Carles? Anem-hi. Doncs hem trucat als amics de Casella de Xida perquè ens donin un cop de mà amb aquest vídeo del 33 RPM sobre cantants i grups valencians. I, clar, crec que nosaltres direm uns grups que són els que han arribat a la nostra zona. De tota la vida, els obrim pas, la Sí, formiga, els típics. Mentre que crec que ells, la selecció que han fet és bastant més, diguem-ne, indie, pel que hem pogut veure. Això es pot ser. Sí. Però bueno, anirem a per la primera. I el primer és un clàssic. No fem spoilers, eh? No fem spoilers, anem a... El primer és un Acabo de clàssic. caure, ens han presentat Casella d'Isidre. Tu eres... Jo soc Casella i tu eres Isidre. Sí, jo soc Joanot Martorell. Vale. Tirant-lo blanc. Bueno, anem a per un altre clàssic que també té el cabell blanc i no és un altre que Raimon. No, jo dic no, diguem no. Nosaltres no som d'Eixemó. Vale, i per Raimon hem triat... Alcachofes no gràcies. Perquè, evidentment, ell als anys 60, quan va escriure la cançó, estava pensant en dir-li no a les carxofes. Diguem no, nosaltres no som d'Eixemont. Jo crec que no. Està claríssim. Que no, Raimon No pot ser un altre Raimon jo crec que homenatge estava d'acord amb les carxofes. Aquest joc tan meravellós que va sortir l'any passat. Sí, que és un joc de cartes que va publicar De Vir aquí i és una construcció de baralles. Que per cert, si voleu veure una entrevista amb la creadora, podeu anar al canal de Casella de Xida. És veritat. Sí, és de veres. Parlarem en Emma Larkins, que és la creadora, li fem una entrevista, Un amor de xica. és un amor, i estava en un podcast també molt bo en anglès que es diu Ludology, li preguntem un poc per això, i el joc està molt guai, o sigui, ens agrada molt. No? Sí, Ara, jo lo de que Raimon pensava en això, o sea, pensava en defensar la terra i aquestes coses, no? Claro, eso es... Igual, bueno, es lo que digo, que yo creo que estaba de acuerdo en el carchofos. Jo no, les carxofes sí, no ho feu Les carxofes Carxofes no. sí, carxofes sempre. A més, ara aquesta temporada, no? Correcte. Bueno, anem amb la següent cançó. Ara us toca amb ells. Vale, ara us toca a vosaltres. Vale, molt bé. Doncs aneu, la primera que teníem, d'un grup valencià que fa americana, valenciana. Que fa valenciana. Aneu, el tema està en que este grup, o sea, hi ha un gènere que és la música americana, no? El nou folk americà i tal, i estos, bueno, este sobretot, el landete, diu, pues jo vaig a fer valenciana. Vale? I ho fa tota la normalitat del món, que és com s'han de fer les coses. Aleshores, en una cançó del disc gran, que és a mi m'agrada molt aquest disc, n'hi ha una cançó que es diu Tots els yanquis que vull. Són tan alts i tan menuts, són tan grans i tan vençuts, tots els yanquis que vull. Aleshores, quins són els yanquis que ens estimem nosaltres? Pero es que eso pesa Això pesa muchísimo. moltíssim. ¿Has cuidado la tasa ella? Exacte. Els dissenyadors o sea, els grans dissenyadors americans, entre ells és del Cosmic Encounter. Estoy charlando. ¿Qué pasa? Que de fet... I de què va aquest joc? Expliqueu. Vale, Cosmic Encounter, per començar. Cosmic Encounter és el joc que inventa, entre altres coses, que les cartes tenen poders especials. Això que ara em sembla supernormal, ¿vale? O sea, que tu tens una carta i dius, bueno, i això te trenque perquè no sé quantos. Carles s'enrotlla moltíssim, Bueno, us chica. faig un resum. En el joc són, segons les paraules de l'autor, són dos aliens que es troben i o se peren o s'enamoren. Diguem. Bàsicament és un joc de cartes, al final, ¿vale? On tu te mous, diguem-ne, se declara a qui ataques, ¿vale? I se guanya quan conquistes 5 planetes que no són els teus. I el tema està en que n'hi ha molta negociació, n'hi ha molt de bluff, n'hi ha de menjar el cap, n'hi ha de tot. És un joc com molt de l'època, és un joc dels 70,
del 77, que és com molt d'època, però sobretot és que és com molt significatiu de lo que és el xoc americà més això. Els poders dels aliens són boixíssims. Sí, i a banda, de fet, part de la gràcia d'això és que la cançó, que no sé si la sentirem ara després, doncs la tornada sí que diu, que ho teniu així apuntat i tot, hem fet els deures, que fa, són tan alts i tan menuts, són tan grans i tan vençuts, tots els yanquis que vull. Perquè, clar, el tema està en què tots els que fan esta música americana, no? En el fons, són els outsiders total dels que fan música i de l'americà típic, no? Són com esquerrosos, tal. Mentre que... I en els del còsmic passa un poquet igual. Són com els post-hippies, no? Sí. La postculturalitat està del 70, que això se claven en la ciència-ficció i fan tot este rotllo. Aleshores, a banda, són vençuts perquè el seu segon... Bueno, un dels jocs següents que fan, que després és Dune, que és un joc de culte també. Ara anem a dir-li Dune. Sí, exacte. Va caure en picant quan va eixir la pel·li de Dune dels 70-80, que va ser catastròfica, ¿vale? Entonces, han guanyat i alhora han vençut i són molt grans. Per això, els dissenyadors del Cosmic Encounter, no? Bueno, Bill Everly, Jack Kittredge i Peter Olka. I a Peter Olka l'hem entrevistat ara fa poc i és el darrer episodi que hem pujat. Sí. Jo crec. És veritat. Sí. Després deixem també la fitxa per dalt. Bé. Collons, ens fotrem un repàs aquí. Sí, nosaltres anem... Sí. Nosaltres no ens ho hem currat tant, però bueno. Bueno, pues ara ens toca a nosaltres. Anirem amb, diguem-ne, el grup de moda. Crec que podem dir que és el grup de moda... O almenys que ha arribat de la Catalunya que està... I no és un altre que La Fumiga. Sí. I La Fumiga amb la cançó aquesta d'aquí. Jack té tanta sort que guanya la partida, Rose buscant la mort com una fugitiva. No sé si us heu fixat, però en aquest fotograma apareix... Sí, la cançó és molt patillera, o sigui, la tria és molt patillera, però no, perquè en el videoclip apareix la fallera calavera. Està tot tirat per ell. Clar, representa que és... Clar, havia sentit la cançó però no havia vist el videoclip. El videoclip comença que, bueno, és sobre el Titanic i la pel·lícula com comença, que es juguen a cartes un passatge pel Titanic. Pues en el videoclip comença que s'estan jugant al passatge amb una partida de la fallera calavera. Sí. Per tant... Comença dient No això pot i jo ser. dic, serà per això, però no pot ser un altre. No pot ser un altre... No, pot ser un altre. sí que ho havia Rara vist. lletra, no, és el videoclip. En el videoclip surt una I- fallera calavera ja en primer plano. Així que ja està. I Sí, crec que hem sí, hem és escollit el veritat. joc, referència... Evidentment, sí. No València. podíem fer un vídeo Sí, sí, sobre sí. música en valencià i no treure la fallera calavera en qualsevol. Total. Encara que fos en calçador, l'havíem d'enxufar com fos. Sí. Bueno, explica una mica de fallera. Bueno, la fallera calavera és un joc que va sorgir arran d'un curt que va fer l'Enric Aguilar. Aguilar. Sí. I, bueno, diguem-ne que el que has de fer és amb una paella, aconseguir els ingredients per fer una paella i pues, abans dels teus rivals. Llavors tens cartes, Sí, diguéssim, tens que cartes. donen avantatges, que Sí, a veure, n'hi ha piques. Sí. També he de dir que a dos jugadors no va acabar de quadrar quan no vam jugar en No, parella. és més... Crec que és un joc que es necessita bastanta més gent sí, perquè es pugui aquí fer el rotllo Sí. i que brilli, com Déu mana. sí, totalment. En els tornejos ho juguen a 3 o 4. A 4, 3 o 4. Sí, No, sí, els tornejos són religió, crec que Ai, ja. per fer-se... Sí, La sí, por. tornejos. Sí, moltíssima gent 120 s'apunta. foren l'última vegada. Sí, així al museu. Sí. Moltíssima gent s'apunta, sí. Sí. De Pues- fer-se la punyeta. És un poc de fer la punyeta, és fer un poc el que ens agrada a tots, i sobretot quan comencen els jocs, no? T'agrada això de fer la punyeta i tal. Sí, és molt com bé. molt... Sí. I pues jo pensava que ho dèieu perquè la cançó... Esta és la que és Guillem Milky Way? Esta jo la Vale. veig Guillem Milky Way Jo total. l'he sentit i vaig dir, hòstia, la Casa Azul Valencians. Sí, perquè clar, Guillem nosaltres Milky Way. desconnectats de la música, o sigui, de fa molt de temps, ¿vale? O sigui, hem fet molta música, m'està molt això, bueno, desconnectes un poquet de la nova escena. I quan ho he sentit he dit, hosti, tio, és com la Casa Azul, perquè m'ha recordat molt, però després, clar, jo pensava que havíeu clavat aquesta cançó perquè a mi me sona patxanguera, a tope de falla. Sí, és veritat. O sea, a mi me És sona que són sí, de falle- Milky Way a Happy. de falleros ahí en el casal, posant-la a tope i tornant-se bochos. Eso sí, claro, pues l'hauran pillat per això. Per a ser més Guillem Milky Way li falta cantar Una- 4
una octava més amunt. octaves Sí. amunt. Però bueno, sí. És que no, són molts. Sí, estos son 54.000 en la banda. Vale. Sí. Sí. No Pues deixen... no Hi ha, cobren royalties. hi ha vídeos que no hi caben a l'escenari. I a sobre criden a més gent perquè dius, falta gent, Pues vinga, fem col·laboracions. Claro. Doncs ara, us toca a us toca a vosaltres. vosaltres. Ah, vale. Sí. Pues la propera... Ah, vale. De Jenner. De Jenner, sí. Ah, volve a la nostra. Bueno, següent. estem un poc més nou. Este es un poquito más nou, Més sí. nou que Ya Senior. En Semana 2014. Ya. Este es el primer disc de Jenner. Igual lo podem posar, no? Es diu Valents. Diuen els valents que tenen el que tenen perquè el món és dels valents. Però, fill meu, els cementaris estan tots plens dels que foren molt valents. Doncs a veure, Valents, és que clar, quan estàvem buscant cançons i tal, i posarem el disc de Jenner, va ser en plan, ostres, és que això és la definició pura de forçar la sort. Però definició pura, Sí, perquè jo tinc vaig llegir un poc en la lletra. Perquè, sí, exacte, i el xoc, evidentment, no podia ser un altre. A veure quina Sí, versió sí. tenen. A veure. Jo vull la... Molt Ui. antiga. Sí. Això és relíquia, eh? Sí, ja veu... La de Sí, Borràs. sí. És de Borràs. La del 80, amb el Setxell Caseller. I posant una pegatina i ja ha perdut tot el valor. Dio, jo aquesta no l'havia vist. Mira sí, que sí. n'he vist, Sí, sí. perquè n'he buscat en Sí. plan de... Clar, solo- la que està al BGA, que és així amb alpinisme, aquella és superxula, i ara que han tret la versió nova, Sí. que és tan Sí. impersonal que ja. És un poquet impersonal, sí, la que va poc. treure maldito, sí, és de veres. Pues sí, és que a veure, vaig Ostres, llegir un aquesta poc de la Borràs. lletra perquè és que em sembla brutal. O sigui, diuen els valents que busques la sort i lluites a mort amb ungles i dents. O sigui, Totalment. que busques la sort, és que diuen la segona línia. I després diuen els valents que busques la sort i lluites a mort i obtingues trofeus. Clar, és que obtindre trofeus només te la pots passar si eres un valent que s'envalentona ahí en Com el, mon pare. en el 7, en el 6 i en el 8 i comences a tirar i no pare, no? I dius, pam, ja me'ls he fet tots d'una. I després, alhora està la contrapartida, no? Aquells que s'esperen, que són els covards, que després diuen els covards que tenen el que tenen perquè van saber callar. I claro, evidentment, tu quan t'estàs esperant dius, sí, tu tira-li que ja palmaràs, ja palmaràs. I no res, és que inclús l'última part, l'última estrofeta està que canvia això, diu, has de triar, o sigui, tu diu tot, has de triar. La vida és un riu que va sempre avant. Clar, en el cap d'estot no pots tirar endarrere, només vas endavant. No. I diu, fes un intent, el riu mulla igual a covards i a valents, que això, Totalment. té igual Sí, el que perquè facis, els daus van igual, no? i en el cas top te va fotre igual. Sí. Aleshores, que sí, és ixa. I a banda, no podia ser... Jo he pensat, igual pues, podien ser Pócimas i Brebajes, que Sí, m'agrada molt, forçar la sort. però és que la cançó té un rotllo antic, rotllo blues, rotllo bluegrass i tal, que dius que ha de ser el cant top. I més la versió està de Borràs. Exacte, A mi és m'ha una molat la per cançó, és això de les que m'ha agradat. Sí. està molt xula, No, m'agrada. està molt xula. I aquest disc de Jenner Jenner està... ha triomfat, però... Jenner va triomfar molt, de fet, bueno, ara s'han separat ja, i el Pau està fent com una cosa en solitari un poquet estranya, estranya en plan de que s'ho treu ell i tal, un poquet d'autoritat, i passant de la indústria un poquet. I el primer disc, que a mi m'agrada molt, després els altres jo no soc tan fan, però este primer estava molt guai. Va, doncs jo crec que aquesta és de les primeres cançons referència que vaig aprendre i que de grup valencià mític. I sense saber què era això. Anem a veure-la. Què volia dir? Anem a veure-la. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble mòbil en viu. Doncs sí, La flama d'Obrim Pas, que crec que és la cançó reivindicativa on les hagi i que te les aprens sí o sí. I aquesta gent es separarà i encara sonarà per tot arreu. Exacte. Doncs hem escollit una cançó que va sobre la flama de Sant Joan, o el foc de Sant Joan, perquè sempre està en moviment. I és a Montxoriu, la llegenda de Sant Joan, que és un joc que va sortir per Verkami,
sobre el castell de Montsoriu, però hi ha un tros... Bueno, el joc va que el primer que arribi a la cambra hi ha de portar un ciri a la mà. I llavors és pues, això. És una cambra que representa que només s'obre la nit de Sant Joan, llavors hem d'esquivar tots els perills per arribar i aconseguir el tresor. Clar. I fugir abans que es tanqui, també. Sí, llavors hem relacionat les dues coses i hem tret pues, la flama de Sant Joan, la flama de... Entenc que... Sí, i la flama de València també, de la mascleta. A veure, flama ens pega. Sí, Tinc ja. el corren si s'enflama. Exacte. I ara d'ací un mes ni t'explique la... És un mes, diu, si ja està tancada la plaça de l'Ajuntament. Literalment d'ací un mes. Esto no saben quan és... Igual quan se treu, no sé quan se treurà. Però quan estem gravant, d'un mes s'estan cremant les falles. O sigui que... Així que, bueno, si la flama a tope... Si no tornava a haver brotes. Sí, calla. Però si no... Bueno, ja han tingut. Exacte. Tingueren les de setembre i cerrades. Tingueren falles en setembre i ara tornem a tindre falles en març perquè why not? Total. Però sí, obrim passes ha estat un referent. Obrim passes ha estat un referent a banda un èxit internacional, no només a països catalans, sinó a tot arreu. Sí, que... Són màquines i se mereixen tot el bo que els ha passat. El següent és que a mi me sembla un temarro, la veritat, del 3x4 es diu la cançó d'Ester. Per què mirar al terra si els meus peus van caminant al compàs d'un 3x4 i endavant. I imagina que haureu vist el videoclip, que també està ben guapo també. I a veure, jo crec que esta cançó té una cosa, sobretot musicalment, que és com una mena de reinterpretació molt del passat, no? A mi me sona molt a Neo Soul, un poquet de com... És que no sabeu a qui heu convidat. A veure, si us podeu imaginar... Sí, bueno, després almenys puja una mica el nivell del capítol. Sí. Però bueno, el tema, si sentiu, per començar, comença rotllo en un bombo sintètic, o sigui, un bombo de caixa de ritmes tal, en una mena de cinte també de fons, però l'estructura, la guitarra com sona i tal, és de música prou antiqueta, no? És com de soul, un poquet del 60 i tal, no? I després té tot un toc com molt modern. És com una modernització del passat. O sigui, és igual que va fer l'Amy Winehouse, salvant moltes distàncies, no? Però este rotllo, revisitar el soul des de la modernitat. Però això és més modern. O sigui, sí, la instrumentació és completament moderna. És que Amy Winehouse, evidentment, és retro, no? I aleshores... És la que té una producció guapíssima. Té una producció molt bona. Sí, crec que la va fer Pau Paredes. Després la cançó crec que està escrita amb el cantant de Tardor. Si no vaig errat, la va coproduir també el cantant de Tardor, que també és un altre grup valencià. I el tema és que va un poquet... Jo com veig això és com alliberar-se del passat, no? I ser tu mateix i reinterpretar-te tu mateix com vulguis. I si parlem d'un autor que se reinterpreta sense tindre igual el passat, que no el passat perquè se copia 50 vegades, és el temps per ahí, no? Sí, exactament. És Rainer Nietzsche, ¿vale? I el seu darrer super mega hit és Babilònia. Boníssim. Aquest és nou, no? Sí. Bueno, almenys el teniu des de fa poc. Pot ser? Sí, un parell d'anys. Té un parell d'anys, crec que és de 2020. Parell d'anys. Sí. Pot ser 2020? I la qüestió és que així fas la teua ruta de comerç. És un joc prou abstracte. Sí, és un euro abstracte. I vas posant unes fitxetes i vas fent-te una ruta. I segons les connexions que te facis, més o menys, doncs puntues més o menys. I té molta interacció en els altres perquè vas bloquejant les rutes, decidisses si vols tancar o no tancar algunes ciutats per a cobrar unes coses abans que altres i té molta estratègia, la veritat, més xitxa de la que sembla, està xulíssima. I suposen, està molt bé a 2, a 3, a 4 va funcionar d'un tit i després això és com una mena de reinterpretació o de greatest hits de... Sí, jo crec que és dels... És com lo de Woody Allen i tot això. Jo crec que és dels millors Nietzsche dels últims anys. Sí. Això és un Through the Desert, un
samurai, té coses, Aquest té home molts no para. petits xocs, no? Sí, es que has fet tants trucs Claro. que al final és impossible no reinventar. sí. I per això el tema un poquet d'això, no? Va d'alliberar-se del passat i que no depèn de la resta de la gent. Això és molt important de la cançó, que ho diu en la lletra un poquet, no? Que no depens d'altres i de tot ni fan el que li dona la gana. O sea, el tio va a la no seua. necessita No dependre. necessita de ningú. Va ja I soles i ja soles, està. i Per ja això ens recordava un poquet, salvar molt les distàncies. Totes claro, estem així pegant-li la volta, ¿vale? Un altre grup dels que també ha arribat aquí és Auxili, i la cançó més coneguda seria la de Ui, la liem. Festa que apesta com la pasta que alimenta. Misa y proceso, reggaetón, tu retreta. Mira com desfila l'agonia bajo palio. Puja el morenet i mor la gotja. Festes sexistes, privates imposates. Capitalistes, feixistes, castellanes. Festa de toro i orquesta. Festa que no ens representa. He de dir que estem molt patxangueros nosaltres, Sí, no? Bueno. Vale. Ha arribat la patxanga de la bona. I si us fixeu en el tros de videoclip que acabem de posar, el que fa és criticar les tradicions castellanes, com són els braus, com són el bajo palio i totes aquestes coses. I si trobem un joc que reivindica les tradicions no castellanes que de la península ibèrica, aquest seria Alakazam. Un altre joc de Molt bé. Zombie Paella, evidentment un altre joc que havíem de colar perquè és autovalencià, i el que fa és reivindicar tant les tradicions catalanes com les gallegues, com les basques, com les valencianes, com les andaluses, i intenta desvincular-se. Que sí, que en l'Alakazam 2 sí que ha ficat les T'anava a fer tradicions. la puntualització. A l'Alakazam 2 crec que sí que han introduït les versions castellanes. Sí. Però bueno, en el primer no apareixen. I llavors, Auxili les deixa, diu que deixem de banda i anem a lo nostre, aquest joc és el que fa. Reivindica les tradicions dels pobles. Es reivindiquen Que les no són tradicions dels castellans. pobles perquè intenta fer fora les tradicions A part que angleses i intenta- americanes exacte. que Que l'objectiu del que joc s'estan és fer introduint. fora el Black Friday, el Pare Noel i el Halloween i totes sí, aquestes festes que venen de l'altra banda del xarco. Del toll. Molt bona, Ixa, Molt bona. Sí. Alakazam en esta categoria. Sí. I a mi la cançó esta jo no la coneixia, Està divertida. I m'ha molat també. Té que té una base rítmica molt xula també. Sí. M'ha agradat. Sí. Vale. Llavors, Toca? us Anem al toca a següent? vosaltres? sí. Esta li tinc ganes. Esta de tens ganes, tu, veritat? Sí, li tinc ganes perquè és que és superromàntica. És superbonica. És Dia i nit d'Eva Denia. També, és que jo dones, Molt bé. Esther, Eva Denia. La sentim, no? Sí, anem a sentir-la. Dia i nit em trobaràs al mateix indret on un dia em vas deixar. Quan el sol brilla al matí, quan la lluna il·lumina la nit, pensaré en tu, dia i nit. És que jo, esta sempre l'he sentit l'he sentit sempre cantada per Ella Fitzgerald, no? Però és la cançó de Cole Porter. Cole Porter, clar. I sentir-la en valencià, en una dona en tant de swing, Sí, és com superbonic, no? sí. I és que la traducció i tota la lletra, a mi me recorda, clar, és que una cançó tan romàntica, cantada en tant de swing, que en una dona i tal, pues a París, love, amor. I també perquè dia i nit, perquè les fitxes de París, dels dos jugadors, un és el dia i l'altre és la nit. Aleshores era com... és veritat. I després en la lletra és que diu el mateix indret, un dia em vas deixar i damunt en l'expansió està d'Eiffel, que vas als indrets super famosos, super característics de París, era com, no sé, molt romàntic tot. Sí. I me recordava moltíssim a tot això en la lletra. Lo de visitar els indrets, passejar, no? Per la ciutat. A més és que parla de fer la ciutat. I claro, pues París. En París has de fer la ciutat Has de- il·luminada. Sí. Pensar en tu. Sí. Encara que en un és un poc de ganivet,
en el xoc, però bueno, no passa res. Una Jo mica, pensaré només en una tu mica. dia i nit. Dia d'inici No, no, i a més- pensarà. I la cançó és així, rotllo jazz i tal, Sí, d'això. que també li queda Llavors, molt clar, bé. queda molt bé. Evaden és una crack, la veritat que si podeu sentir També ha fet aquestes versions. Ha versions, fet versions de Brassans, també, que estan són molt bé. superboniques. O sigui, és que sentir Sí. aquestes cançons de sempre En en valencià. valencià dona molt de gust. Fa goig, clar. Sí, jo me l'he posat a Spotify, que ho sapigueu. Nosaltres hem trobat un grup femení de noies No coneixíem abans. que no de les fer- coneixíem. Sí, l'hem trobat fent el vídeo. Sí, l'hem trobat fent el vídeo, però sí que després hem descobert que amb la Fumiga tenen col·laboració i rascant hem trobat unes noies que es diuen Malucs. Ja anem a escoltar la cançó. I què farem? Foc al teu imperi! I què farem? Get out of my jungle! I què farem? Foc al teu imperi, foc als teus diners! I què farem? Get out of my jungle! Visca el carrer! Doncs com veieu, la cançó és reivindicativa de que no ens facin fora de la terra, adeu l'especulació, que no l'accepten. I nosaltres, a veure, hi havia el joc del Monopoli, però hem dit, no, Monopoli fora, estem farts del Monopoli, hi ha més jocs. I vaig dir, calla, conspiracions, tema econòmic i poder, un clàssic com l'Illuminati, que va d'això, de fer... Pues va d'això. Sí, va de que tu tens una facció d'aquesta, no sé, els Illuminati de Baviera, Sí. los ovnis, no sé què, llavors has de començar a controlar diferents grups i a través d'aquests grups es poden controlar altres subgrups i has de crear-te un arbre de poder per aconseguir més diners que la resta i aconseguir influència. Una mica tema d'actualitat últimament, no? Bueno... I això que el joc és del Sí, 2010. Jo me'l vaig comprar fa més de 10 anys, Però no, crec que té... I a més, clar, amb el vídeo surt un home, acrimina allà billetitos com si no n'hi hagués demà, pues aquí també està, és un joc que va ple de billetitos, pues es va com en ell el dit. Sí. El siguiente, señor Mostaza. Es que me fea lástima no posarlo. Claro. A señor Mostaza. Claro, sí, habían sí. dit grupos en Valencia y tal. Y n'hi ha alguns altres que s'han quedat que dic... És que tot això, tot lo del vídeo ha estat nostàlgic per a mi, en realitat. Tornar a sentir a Senior, que feia moltíssim que no sentia, tornar a sentir a Señor Mostaza, ha estat molt nostàlgic. I és que la primera cançó del disc és esta, és Ahora comprendo bien. Ahora comprendo bien que no puedas soportarme, que no puedas aguantarme más. Y es que claro, comença dient, ahora comprendo bien que no puedas soportarme, no? Sí? I clar, tot això, o sigui, tot el món té un resquemor d'alguna negociació que no ha anat bé. Alguna negociació que te l'han feta, que has dit per què he canviat això per l'altre si el que li he donat val 3 vegades més i ara m'ha fet ahí un combo. I Tens xoc, ahí el I el resquemor. xoc de negociació I joc de canònic... negociació que a mi m'agrada moltíssim de negociar és el Bonanza. Sí, Bonanza, que va ser el gran primer èxit de V. Rosenberg. Sí. Ah, va És ser llibreta? un gran perquè és el que... Té llibreta? Nosaltres no l'hem jugat. No, Jo No li té tinc, llibreta. jo li tinc És un gat. joc... Llavors no és del V. Rosenberg, nos estáis engañando. té 3 etapes el V. Rosenberg. La primera feia xocs molt senzills, després va fer l'agrícola realitat, i després patchworks i... El Bonanza tal. normal, si el veieu en una tenda, és com la meitat d'això. Sí. Esta és l'edició que feren en la expansió, expansió clar. conjunta. Però el joc són unes cartes. I la gràcia és que tu no pots canviar l'ordre que tens en la mà de les cartes. Ah, I si quan tens és el l'ordre? teu torn, tens l'ordre. No pots- I no tu pots- lo típic de que te les ordenaries, pues no, No. se pot. No se pot. I és una Llavors putada, has de perquè jugar estàs en ahí... aquell ordre. I quan arriba el teu torn, estàs obligat a jugar una carta. I és la que te ve. Sí. Així que prepara-t'ho bé per aquí aquesta carta
te siga útil. Sí. I què passa? Que en el torn dels altres jocs hi ha un moment de negociació, que intentes colar les que a tu No te o no te venen bé. Clar, per això diu, soy todo lo que tienes, tendrás que acostumbrarte a mí. Claro, yo vas a decir, en esa frase vas a decir, soy todo lo que tienes, es que no tens Claro. una altra. I quan mires a l'altre i dius, és que me l'has de donar encara que siga gratis, molt perquè bona. no la vas a poder posar. Le pegan les dones gratis, en plan de, te Claro. done 3, me da igual. Sí, perquè te ve fatal Perquè te ara ve fatal. plantar això. El joc és divertíssim. Y claro, cuando lo de soy todo lo que tienes, vas a decir, es que eso es. A veces no eres tú, a veces no soy yo, a veces no somos ninguno de nosotros dos. Es total, tío. Es total. Ya está, ya Y nos bueno, salíamos señor de Moscata, Ja està fora y derechos señor de Moscata, autor. hem de reivindicar-los. Home, señor Mostaza, han de reivindicar-los, són lo màxim, els adore, crec que m'ha anat a tots els concerts, ho deixaren estar, després Paco Tomàs i que maten, Guillem Milky Way, Paco també està en de- Milky Way, Luis Prado ha de fet disco gira. en solitari. Luis Pedro Fer. L'últim concert que estic era el de versions dels Beatles, que li demanaren cançons. També són uns musicazos tots, són molt bons. És que són meravellosos. L'estil ja l'heu sentit que són Beatles, o sigui, són els Beatles un poquet passat Bueno, per però un després poquet més funky. un poc més fresquet, més modern, perquè han passat 40 Quan anys o 50 anys, comencen però en funky town, són molt Beatles. m'encanta. Que són molt bons. Sí, són I boníssims. jo crec que és el típic grup que si en comptes d'haver estat a València, haver estat en Barcelona o haver estat en Madrid, ho hagueren petat 50.000 milions de vegades. Pot ser el Jo que crec que jo sí. crec que les lletres són un poc massa Friquis. Són un poc friquis. Bé. O meten una que és... Tenen un punt friqui. Sí, com era? Jo avui estava sentint que no feia temps que ara i vas començar a sentir el disc una altra vegada i clar, se claven Miguel Bosé en la ciutat de les arts i les ciències, en tot lo que se Fue la poden clavar. sonrisa de las chicas con Claro. aparato. I se ríe un poc de friquilonguio, saps? Claro, tampoc pot ser de superradiofórmula. El hilo musical del Mercadona, vull dir, tenen les lletres són Sí. A veure, Tenim està una en vez que castellà, parlar. se n'ix un poc del tema, però valia és que molt la vale, pena posar-lo. perquè perquè són- No, valia la som pena, molt valia la fans, pena. som molt fans. Va, i el següent grup que ens veiem que havíem de ficar, sí o sí, és Zoo. Que és bastant famós, sobretot aquí cada 2 per 3 està tocant a la festa major, a qualsevol poble te'l trobes qualsevol estiu. I clar, al ser així tan rapejat tot i tal, no ha sigut fàcil, però he trobat una que parla... Bueno, fiquem-la. La multitud al gol i gol tindrà domini clar del joc i la pilota i tu has triat l'equip equivocat sempre perdent dia de la marmota. A veure, elles fan declarat al futbol. Sí. I clar, parla sobre futbol, la cançó, i bueno, bàsicament critica el capitalisme que n'hi ha tot al voltant, no sé què. Llavors vaig dir, mira, tenim un joc que es diu Fantasia S.A. que és sobre... Diguem-ne que tu ets un cavaller de la mitjana, però que... Bueno, és com... Diguem-ne com el Munchkin, igual que el Munchkin vas a lluitar contra monstres i tal, i vas aconseguir objectes, doncs aquí els objectes te'ls donen patrocinadors. I ets un cavaller medieval que vas patrocinat per empreses de l'època. I llavors, doncs clar, és com els cavallers a la mitjana serien el que són ara els futbolistes, són els herois, els coneguts, els famosos, doncs Fantasia S.A. el relaciono amb el futbol i amb aquesta cançó de Zoo. Està molt ben tirat, Ixa, Està molt ben tirat. I un altre grup típic, o almenys que ha arribat aquí, a Barcelona, doncs és aquest. No és la cançó més coneguda d'ells, perquè els versers, per exemple, és d'això. O aquesta de Cames Mullats també és bastant més famosa. Però ens hem de cantar per triar quina calitja. I per parlar del canvi climàtic. El meu tema. Llavors, clar, la cançó parla del canvi climàtic, parla de que les illes s'estan enfonsant
i un joc on s'enfonsen les illes. A veure, jo Com si no n'hi hagués vaig demà. pensar primer en The Island. Vam pensar en el The Island, però hem volgut rescatar un altre clàssic, que a més que està en català, així que... La illa prohibida. Sí, l'illa prohibida. Del Mandico. Sí. I és això, has de recuperar els tresors abans de que s'enfonsi la illa. I tens diferents personatges que et permeten fer diferents accions per salvar les joies i fugir. Has d'arribar a l'helicòpter abans de que s'enfonsi tot. I aquest va ser pues, també dels nostres primers que vam comprar de manera conjunta. Sí. Sí. I clar, com estava en català, doncs vam dir, a la saca. Us queda una a vosaltres. Sí, ens també. Sí, i ara és la vostra sorpresa. Ah, és veritat, aquest és sorpresa, que no ens han dit. Aquesta és sorpresa, perquè vos vaig demanar la vostra col·laboració. Ui. Anna Aure. Ai, no. No. Anna Aure, no perquè canten ni res d'això. És tardi, ho sabem. Però bé podria. És que Però és que a veure. Ai. Ai. No se n'ha posat a tocar-la, no. Podríem, però no ho anem a fer, ¿vale? Per respecte així a l'audiència d'un canal relevant com el vostre. Pues no I els veïns. I els veïns i tal, exacte. Però el tema és que... Jo faria més per respecte als autors de la cançó, que no els hi destrossem tampoc. També podria ser, exacte. De fet, els autors és una xica, Mireia Vives, i Borja Penal, un xic, que van petar-ho prou fa uns anys, ¿vale? Jo els havia sentit per ahí i tal, estaven guais, però mai no havia posat a sentir el disc. I com que comentaven de fer l'episodi, digueren, pues vaig a aprofitar per sentir-los perquè estos estaven guais, estaven bé. Estic obsés en esta cançó. I esta cançó, des que l'he sentit vas dir, m'agrada molt perquè té molta tensió. És una cançó amb molta tensió i es diu Imagine. Imaginava els nostres dies als volcans de les Terres Negres on el vent respirava per nosaltres i caminàvem sobre l'horitzó. Vale? A banda, així n'hi ha pitjat. Vale? Fan Sí, imatge. claro, no, es que a mí me diu Carles, Claro. a mí me suena normal. Sí, no, però que mola. Ostres, hem agafat una xica de Vinaròs, que és Esther, no? Després a Gener, a Sènior, a Eva Denia, tots tenen fonètiques valencianes prou diferents i Mireia Vives doncs, té una fonètica doncs, prou semblant com la nostra, no? Després, de fet, comença parlant d'imaginava, imaginava un poquet tot el que podia ser, no? Exacte. És una cançó que té moltíssima tensió, entre altres coses, per com està composada, no? Comença en un acords un poquet disminuïts i tal, que creen molta tensió, i moltes sèptimes dominants tal, però el tema està en que, clar, tot això va de tot el que t'imagines que podria ser. ¿Vale? Parla, evidentment... I va la tensió ahí... I va la tensió increixendo. Cada estrofa va pujant un semitó, això és que a vegades com tan... Imagina. I després n'hi ha un punt en el que també el Borja Penal comença a fer també com una percussió en la boca. Ese moment és boníssim. Se va sumant, va mantenint la tensió. I què és allò que t'imagines? Que t'estàs imaginant tota l'estona que serà la bomba? Que cada vegada tal, que veuràs que... És el proper xoc del hype, que tots tenim un xoc del hype que volen jugar. Imaginar és el hype. És el hype. La sorpresa és que no és cap xoc, és el hype dels xocs. O sigui, no ens ha... A veure, el tio ens ha fotut... Ens ha anat aquí deixant el hype, a veure què ens treia, i pam. Vale, És el però hype. ara Si faig voleu... jo la pregunta. Quin és el joc que us ha creat més hype dels últims anys? Exactament, és la pregunta que us volia fer. I serà la col·laboració, ¿vale? Això és, ara podem anar els quatre i dir un poquet o quin és el que ens l'ha creat, o quin és el que estem més esperant, o quin és el que més això de, ostres, hype, no? I, doncs, per exemple, jo enguany, el que crec que, no sé si serà així en anglès fa poc, però és del Pierce Sylvester, que és Brian Boru. Brian Boru, no sabia que anava a dir. Bueno, no ho sé, al final el que passa en el hype és que te puja i te baixa, que de fet també en la mateixa cançó... Sí, igual dins d'un mes pues ja no tens ese hype i se t'ha passat un poquet, no? Clar, exactament. Però Brian Boru és un joc de Pierce Sylvester que combina control d'àrees en un draft i en un joc de bases. És una cosa un poquet estranya, però diuen que funciona molt bé. Aleshores, per mi això serà com un poquet el meu hype d'enguany a saber quan isca. Mi sistema era penant-li moltíssim al
The King is Dead, que es també de Pete Sylvester. Sí, pues quadra. Crec que estàs ahí en... ¿Tú tienes alguno el de rum hype rum. en guay? O... Jo saps que soc la persona anti-hype. Carla és anti-hype. Carla no li fas hype de Jo res. soc zen per això. És molt zen, el deberes. Sí, no? Soy yo el que ve motivat de... Això està tot guapo. L'únic que sí que te vas dir, Carles, pilla'l ja, va ser el Clan Legacy. Ah, És clar. l'únic que me va clar. entrar, que se me va creuar ahí en el jugar confinament. l'altre Estem dia. jugant en dos... Vam Estem jugar jugant en l'altre dia al 2020. Clan. Clar, vam jugar per primer cop al Clan i vam dir... Joder. I jo ara entenc I moltes clar, coses. ja ens volien colar el Clan Legacy, però va ser un... Espera, però quan acabes, com et queda? Com queda el El pots jugar, tablero? Se pot jugar El pots jugar. Sí, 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 És, sí. com, és com un clan que en 2 o 3 expansions. i tens dos taules. Sí, tens dos soles. Està guai. No, clar, Sí, sí, és no, molt- ens ho és van molt explicar i vam dir... Vale. Està molt bé. Sí, està molt bé. Però jo el hype... Tu creus? És que Tu estic crec que pensant, pots ensenyar igual del se m'ocorre, hype, però eh? no. El teu hype el tens aquí a la taula, crec. No, No? espera, aquest és el hype Bueno, d'un espera, altre. espera. No, però No, el aquest és hype... el hype d'un altre. Això és el hype d'un amic nostre, Però, o sigui, però que ens l'ha regalat. és a un, nosaltres és per un Halloween. dels meus videojocs Stardew Valley. preferits. Sí, Sí, és un dels Stardew meus Valley, sí, videojocs de veres. preferits. Ha arribat aquesta setmana als Estats Units. I un amic nostre el va veure que existia i va dir això l'heu de tenir vosaltres. Diu, no pot ser que sigui el videojoc preferit d'ella i no el tingueu. I dic, No a veure, tinc dic, ja arribarà aquí a Europa. Sí, que no, algun dia arribarà. que jo l'aconsegueixo. I ens el va regalar. Regal de Nadal. Ha arribat avui, bueno, aquesta setmana, però bé. Sí. I jo, Ja l'estrenarem. y ya está grillat, digo, pero con cariño ya va. Molt bé. I algun joc que tinguessis hype, tu? Jo he tingut de l'última època, però sí, a veure, hype. Tinc un hype moderat. I per començar, o sigui, sí, jo el controlo, però dic, aquest i és aquest. I llavors, li vaig tenir moltes ganes al Red Cathedral. Vale. I a Shinkansen tenia molt clar que jo el volia. I era com... Bueno, clar, tu amb Israel i Sí, jo Sei tinc... Sí, Tens però devoció. no, però va ser Ja quan vais. vaig sentir que traurien el Shinkansen, doncs jo què sé, al principi, no sé, quan ho van anunciar, i jo li vaig dir al noi de la botiga, i em diu, aquest me'l guardes. Diu, m'és igual quan aparegui, però jo vull una còpia, i t'ho estic dient Ja. 6 mesos abans, que lo sepas. I em va dir, val, tot bé, i sí. I va complir les meves expectatives, que ja són. I per, Molt bé, jo molt crec bé. que Que... Sí. em van crear amb el Bitoku. Ai, sí. Ah, això t'anava a dir, dic, ningú va dir, perquè això va ser el hype de... Què passa? Que fa 2 mesos que el tenim i està allà a l'estanteria que ni l'hem... Sí, I això no culpa l'hem seva. trobat. Sí, això és ell. Perquè, bueno, si us ensenyem la taula fliparia, bueno. No tenim prou temps, però bueno. Ja bueno, l'enganxarem, paga ja la li pena, donarem. a mi me va... A mi sí que, Sí, que però a va mi ser, aquest tipus bueno. de xoc sí que m'agrada. Sí, però jo li Sí, moderava vale. en plan de el Bitoku, no sé què, o sigui, dic, espera't. I de cop i volta m'entra un dia i em diu, el Bitoku, regala'm el Bitoku. I jo, Ara me toco Segur. de tonteria. Ja. i dic, segur? Que sí. Joder. Per fer peces, Sí. el tenim. Després Sí. el joc flueix prou, o sigui, no és un joc que tinga... Sí, vaig. O que dure moltes hores o tal, o sigui. És veritat, està Són- tot molt engranat, a mi Sí, m'agrada molt. pot ser com 2 hores màxim i tal, però una vegada el jugues ja un parell de vegades ja va prou. A 2, si vas a... A dos. Fuego, Si vas se ràpid. pot fer. Que xulo. Sí. La veritat és que al final fer este vídeo està molt bé, de revisitar Molt bé. grups i revisitar jocs. Sí, esta categoria. Vam passar pipa. Moltíssimes gràcies per haver-nos ajudat a fer el vídeo i esperem que arribin més grups valencians i no tan patxangueros, sinó que arribi la música que vosaltres ens heu ensenyat. Que també val la Ja, pena. tot, ja, tot. Segur que fan concerts, però clar, tot és conèixer-los Sí, i buscar-los, segur. Sí. Exactament. València és terra de músics. Així n'hi ha molta xaranga. n'hi ha Bueno, el molt de millor és músic. que ara doncs ja conegueu més i, Ara, i tirant. segur que... N'hi ha de tot, n'hi ha de tot. Això és el bo de que n'hi hagi grups
Sí. En València, que n'hi ha cada grups de l'estil que t'agrada. Exactament, de tot, de qualsevol estil. Ha d'haver-hi, Això, de inclús la jocs. música que no t'agrada, d'aixòs també han d'haver-hi en Clar. València. Claro que sí. Per això, de joc i de música. I llavors, si us ha agradat el vídeo, ens deixeu els comentaris Subscriviu-vos al canal, subscriviu-vos al canal A de la Casella Casella de Xida Xida. també. I i ens veiem a la propera. els esperem a la següent edició de 33 RPM. Adéu. Ciao. Gràcies, adeu. Gràcies. A vosaltres.